Bona tarda. Som-hi, hi som tots avui, no? Pel que veig, no? El Pere. Val, d'acord. Vinga, doncs començaríem el ple ordinari d'aquest dimecres 26 d'abril amb el punt 1, que és aprovació de l'acte de la sessió ordinària anterior del 21 de febrer. No sé si algun conseller o consellera vol fer algun comentari sobre l'acte, si no la donaríem per aprovada, doncs la donaríem per aprovada. Passaríem al punt 2, que fa referència a l'informe de presidència, en el qual, dins de l'informe de presidència, també donaré resposta als pregs del grup de la CUP que ha entrat per aquest ple i pel passat ple del mes de febrer. Però pel que fa referència a l'informe de presidència, dir-vos que el passat 21 d'abril va finalitzar el termini d'exposició pública del PAC i que es va presentar tot un seguit d'al·legacions per part del grup comarcal de la CUP, per la qual cosa ara entrem en una fase d'estudi de les propostes a nivell tècnic i polític a la comissió del PAC. Quan s'hagin treballat aquestes al·legacions passarà al ple a la proposta de PAC per la seva aprovació definitiva. D'altra banda, també informar-los que el proper 3 de maig tindrà lloc del Consell d'Alcaldes i Alcaldesses a Reus i més concretament el farem a l'edifici de l'Arxiu Municipal Comarcal. Es realitza la sessió en aquest equipament perquè fa 10 anys que es va estrenar aquesta ubicació i d'aquesta manera donem oportunitat per conèixer-lo, per conèixer-lo aquells representants municipals i comarcals que ho vulguin. A més, els dies 4, 5 i 6 de maig, Reus és la seu del Congrés Arxivística. Per tant, el 3 de maig a les 12 es farà una visita guiada a l'arxiu a 2:15. A les 12 farem la visita guiada i a 2:15 començaríem el Consell d'Alcaldes i Alcaldesses. Els temes que portem a tractar són un que fa referència a l'informe pel tràmit d'unificació dels plans d'emergència municipals a càrrec del Joan Carles de la Monja, que com tots sabeu és el director dels Serveis Territorials d'Interior aquí al Camp de Tarragona. Informe sobre la digitalització i la cessió dels arxius municipals a l'Arxiu Comarcal a càrrec del responsable del Servei de Coordinació General dels Arxius de la Generalitat, el senyor Enric Cobo. I per últim un informe sobre el reglament per la posada en marxa del Banc de Terres Comarcal. D'altra banda, també informar-los que el passat 29 de març es va presentar en aquest saló la nova oferta de paquets turístics treballats pel Patronat de Turisme amb unes 30 empreses turístiques de l'interior del Baix Camp i la nova pàgina web de la marca Muntanyes de la Costa Daurada, molt centrada en el suport i la comercialització d'aquests 50 paquets turístics creats i de més de 100 activitats turístiques que oferten el Patronat i les empreses de la comarca, especialment en els municipis d'interior i de muntanya. Aquesta actuació s'ha fet en el marc del Pla de Foment Turístic que estem acabant, en què també s'inclou una ruta de touring d'una dotzena de miradors. Actualment, des del Patronat de Turisme s'està treballant en la inauguració d'aquesta ruta i oportunament seran tots informats. Per altra banda, i pel que fa al nou Pla de Foment Turístic, ja estem treballant en una nova proposta per potenciar la relació entre l'oferta turística d'interior i la costa mitjançant unes rutes per les rieres del Baix Camp, que ens permeti salvaguardar el patrimoni natural d'aquest espai, però alhora donar-los un valor turístic des del punt de vista de recurs natural i de comunicació que són entre les muntanyes del Baix Camp i la costa. No cal dir que els anirem informant del desenvolupament d'aquesta proposta, que en tot cas és proposta. Per últim, també recordar-vos que el proper 5 de maig, a 9:15 del vespre, tindrà lloc la Gala del Llamp, per presentar la nova sèrie del canal Reus Televisió sobre els herois i heroïnes de diferents pobles de la comarca. La sèrie és possible gràcies a les beques que atorga la Fundació Redis a estudiants de la comunicació audiovisual de l'URB i compta amb la col·laboració d'aquest Consell Comarcal. La gala aquest any, a més, es farà a l'Auditori de Vandellòs Hospitalet,
de l'Infant, que és un edifici esplèndid i molt ben comunicat, situat just a l'entrada a l'Hospitalet de l'Infant, per la qual cosa esperem l'assistència del màxim nombre possible d'alcaldes, alcaldesses, consellers i conselleres. Això pel que fa referència a l'informe de presidència, i ara donaria resposta als pregs i preguntes formulades pel grup de la CUP a la sessió del 21 de febrer. En relació a la pregunta 1, en relació als treballs i les reunions realitzades en el procés d'elaboració del PAC, em consta que la comissió que encapçala el senyor Martín ha fet un treball molt acurat, de manera que s'ha informat en totes les comissions de tota la feina realitzada. S'han enviat documents de treball informant també no només els membres de la comissió, sinó també a tots els consellers i conselleres comarcals i a tots els alcaldes i alcaldesses de la comarca, de la participació en les reunions participatives que s'han fet, i amb la reunió d'ahir mateix a la tarda se'ls va presentar el consultor que s'ha de contractar per a l'avaluació del PAC, per tal que tots els membres de la comissió el coneguessin i poguessin intercanviar impressions amb ell, que és una cosa que creiem convenient. Fins i tot em consta un parell d'intents de trobada el 23 de setembre del 2016, el 10 de febrer del 17, el 10 i el 30 de març, amb el representant de la CUP a la comissió per tractar algunes propostes que havien fet aquest grup i que no van tenir resposta i, per tant, no es van poder realitzar aquestes trobades. Òbviament, i a criteri del president de la comissió del PAC, es realitzaran totes les reunions que facin falta amb tots els consellers i conselleres comarcals interessats i amb alcaldes i representants municipals que ho sol·licitin per tractar qualsevol proposta que creguin convenient per millorar el PAC i per poder fer l'aprovació definitiva, que és el punt on som ara. Sobre la pregunta 2, informar-los també sobre la demanda de fer més difusió de les convocatòries a l'ordre del dia de les sessions plenàries del Consell Comarcal. Cal dir que sempre s'ha enviat la convocatòria a l'ordre del dia als mitjans de comunicació i que ara ja es publica en el portal de la transparència i també al web del Consell Comarcal. Pel que fa referència a la pregunta 3 sobre la millora en la comunicació de l'actuació del Consell Comarcal, cal dir que des de fa diversos anys el Consell Comarcal del Baix Camp envia el butlletí electrònic amb les notícies que genera l'ens comarcal i que es pengen al web, i que tots els consellers i conselleres comarcals, ajuntaments, treballadors de la casa, serveis territorials, altres consells comarcals i fins i tot exalcaldes i exconsellers i conselleres el reben cada setmana. No obstant això, per millorar la comunicació ja s'ha posat en pràctica que al mateix moment que es pengen a notícia al web o que s'envien a notícia als mitjans de comunicació, també s'informa a tots els consellers i conselleres. Alhora, estudiem la possibilitat de realitzar altres accions que permetin també que tots els membres del Consell coneguin les actuacions i les accions que realitza el Consell Comarcal. Queda clar, però, que qualsevol conseller o consellera pot demanar informació del programa o servei que vulgui conèixer en qualsevol moment. Només cal que ho notifiqui la gerència, que els posarà en contacte amb els responsables polítics i tècnics corresponents perquè puguin rebre totes les explicacions que necessitin. Pel que fa referència a la pregunta 4, sobre qui depèn la competència política del Punt Òmnia, cal dir que aquest programa del Consell, de data del 2015, s'inclou en el contracte programa de serveis socials, per la qual cosa s'entén que depèn de l'àrea de serveis a les persones de la qual és responsable la consellera comarcal, senyor Nara Aragonès. Per aquest motiu, quan com a president no puc assistir als actes que es fan de cloenda dels cursos que es fan en cada trimestre, delego la representació amb la senyora Anna Aragonès. És cert que s'ha detectat una duplicitat en el sentit que es van definir les funcions de les conselleries delegades, el Punt Òmnia es va atribuir a l'àrea de promoció, tot i que en realitat en l'organigrama orgànic aquest programa depèn de serveis socials. Per tant, vist que aquesta situació pot donar lloc a confusió, aquesta presidència prendrà en determini consensuat amb els socis de govern per aclarir definitivament aquesta qüestió. En relació a la pregunta sobre els contenidors soterrats de Cambrils, cal explicar que com se realitza la proposta que dona resposta a les demandes de l'Ajuntament de Cambrils i d'acord amb els seus criteris. Aquests criteris són optimitzar els temps de recollida dels residus, optimitzar els costos i rebaixar les molèsties que provoca la recollida, a més de millorar el servei de recollida selectiva.
És per això que, d'acord amb l'Ajuntament de Cambrils, s'ha decidit implantar el sistema de càrrega lateral en totes les àrees de contenidors de superfície i s'ha optat també pel sistema de contenidors soterrats compactes en què la bústia, la tapa i el contenidor pròpiament dit és tota una peça que es buida per sota. La pregunta 6, en relació a la pregunta sobre el servei de recollida i manutenció d'animals abandonats, cal dir que ja es va informar en la sessió de la comissió per l'estudi de la modalitat de la gestió del servei de recollida, alberg i manutenció d'animals perduts i abandonats celebrada el 14 de febrer, que vist el posicionament reticent dels municipis de la comarca a crear un alberg públic comarcal, es va decidir licitar de nou el servei com ho estem fent actualment i el preu actual. D'acord amb aquesta decisió, s'està preparant la licitació que properament sortirà a concurs. Segons el resultat, és a dir, que no quedi desert, es tornarà a valorar el servei. A la pregunta 7, en relació al reintegrament de la subvenció de la Diputació d'Ensenyaments Artístics i d'Adults de l'any 2012. Cal dir que es va produir una disfunció en la gestió del programa entre la Diputació i el Consell Comarcal del Baix Camp pel que fa als cursos escolars justificats. Aquests ajuts s'adreçaven a ajuntaments que feien ensenyaments d'arts plàstiques i a les escoles municipals d'adults municipals. Aquests ajuts van desaparèixer a partir de l'any 2013 quan la Diputació va reformular els diversos convenis i es va convertir en un conveni únic amb els Consells Comarcals en què han desaparegut aquests tipus d'ajuts. En relació a la pregunta sobre l'aparcament de bicicletes, ja es va col·locar en aparcament i estem treballant en la senyalització adequada d'aquest espai, però en tot cas en funció de la demanda també l'ampliaríem. I pel que fa referència als pregs i preguntes formulades pel grup de la CUP a la sessió plenària del 26 d'abril, pel que fa referència a la pregunta primera, en relació als casos d'incompatibilitat observat, s'ha reformulat el document de declaració de béns, activitats i possibles causes d'incompatibilitats dels membres electes del Consell Comarcal que s'aprovarà en aquest plenari. A partir d'avui se sol·licitarà a tots els consellers i conselleres comarcals que l'omplin i posteriorment se requerirà a la secretaria i a la intervenció d'aquest Consell Comarcal un informe de manera que en cas de detectar-se alguna incompatibilitat es prendrien les mesures que calgui. En el cas de les societats es procedeix de la mateixa manera, tot i que en aquest cas el marc legal és molt més complex i jurídicament pot haver més dubtes en la interpretació de la norma. Un cop, però, es tinguin les declaracions dels membres de les diferents societats, també se sol·licitarà un informe a secretaria i intervenció per determinar si hi ha incompatibilitats. En tots els casos, com molt bé saben tots vostès, la responsabilitat d'informar dels béns, les activitats i les possibles causes d'incompatibilitat és una responsabilitat individual de cadascú de nosaltres i s'ha d'informar cada vegada que es produeix una modificació. És el deure que tenim i és el que hem de fer tots. Sobre els ajuts que atorga la subvenció a les entitats animalistes, cal dir que, òbviament, el Consell Comarcal del Baix Camp no té cap potestat per determinar en què aplica la Diputació el seu pressupost i en què no. A més, però, el Consell Comarcal té clar que en el moment que la Generalitat convoqui ajuts per a esterilitzacions i xipatge d'animals, també concorrerem amb aquesta convocatòria. Aquesta decisió, però, no és incompatible amb el fet de mantenir una trobada amb la Diputació de Tarragona i proposar de quina manera es podria articular un ajut específic per als Consells Comarcals en relació a aquesta competència delegada pels ajuntaments. Pel que fa referència a la pregunta 3, en relació a l'aclariment sobre els pagaments d'interessos a la Diputació per la devolució d'imports d'ajuts i subvencions, cal dir que aquest reintegrament es realitza tal com marca la normativa vigent mitjançant la partida de devolució d'ingressos i sempre després que el Consell ha rebut la resolució ferma que tanca el procediment i determina la quantitat a retornar. Pel que fa referència a l'última pregunta, la número 4, en demanda per a millorar la transparència, cal recordar que els membres de la Comissió d'Estudi de la Transparència i del Bon Govern estan al cas de l'evolució del portal i de com ha millorat la informació incorporada a aquesta plataforma, de manera que actualment el Consell Comarcal del Baix Camp està gairebé al 90% d'ítems emplenats. En aquesta comissió, amb representació de tots els grups polítics, i es va informar que les actes de plens i juntes de govern es posen al portal de transparència un cop ja s'han aprovat i s'han signat.
Insisteixo que hem millorat la comunicació amb els consellers i conselleres comarcals. Insisteixo també que qualsevol informació o documentació que necessitin només cal que la demanin a la gerència, que qualsevol informació i documentació que està a la seva disposició i està a la seva disposició i de la ciutadania, com no podria ser d'altra manera i com crec que sempre ha sigut des d'aquest inici de legislatura. Aquestes serien les respostes al grup de la CUP pel que fa referència als dos plens, i passaríem al punt 3, que és donar compte dels decrets dictats per la presidència i la gerència. Joan? Sí, en aquest punt de l'ordre del dia es relacionen els diferents decrets de presidència i de gerència dictats en els seus àmbits competencials des del 28 de febrer de 2017 fins al 19 d'abril de 2017 i es dona compte de les diferents resolucions dictades en aquest sentit. Molt bé, gràcies, Joan. Passaríem al punt 4, que són assumptes de la Comissió Informativa de Règim Interior, i el 4.1, que és donar compte del decret de presidència que aprova la liquidació del pressupost del Consell Comarcal de l'exercici 2016. Sí, d'acord amb el marc normatiu vigent, es dona compte que la presidència, el passat 28 de febrer de 2017, va dictar una resolució per la qual s'aprova la liquidació del pressupost del Consell Comarcal i del Patronat de Turisme de l'exercici 2016. Pel que fa al Consell Comarcal s'incorpora un romanent de 5.263 euros amb els diferents resultats pressupostaris i també on s'incorporen els drets reconeguts i obligacions reconegudes, i simplement es dona compte d'aquest decret al ple d'acord amb l'article 137 del Reglament Orgànic Comarcal i d'acord també amb el 193 del text refós de la Llei d'Hisendes Locals. Molt bé, per tant, aquest és un punt que donem compte, i passaríem al punt 4.2, que és ratificació de l'acord de la Junta de Govern que aprova el Pla dels Serveis d'Assistència als Municipis i d'Inversions a la comarca per l'any 2017 en el marc del conveni de cooperació subscrit amb la Diputació de Tarragona. Sí, el 21 de març la Junta de Govern del Consell Comarcal va adoptar un acord en virtut del qual proposa o presenta a la Diputació de Tarragona una distribució dels diferents serveis que són subvencionats amb un import màxim de 754.000 euros per part de la Diputació, i es va fer una planificació per part de la Junta de Govern en què es destinarien els 150.000 euros d'inversions i en què es destinarien els 603.000 euros en diferents serveis d'assistència i gestió de serveis municipals. Aquest acord de la Junta de Govern es va sotmetre a consideració el 21 de març per poder-ho comunicar abans del 31 de març a la Diputació de Tarragona, i ara es proposa al ple la seva ratificació. Molt bé, per tant aquest punt el passem a votació. No sé si algun portaveu vol fer ús de la paraula. O Guillermo? Gràcies, president, i bona tarda a tothom. Bé, nosaltres en aquest punt ens abstindrem, no perquè estiguem en contra d'aquest conveni, sinó perquè entenem que l'aportació que fa la Diputació és insuficient per poder dur a terme totes aquestes accions objecte del propi conveni. Gràcies. Molt bé, moltes gràcies. Un portaveu més vol fer ús de la paraula. Per tant, passaríem a votació aquest punt. Vots en contra? Abstencions? Vots a favor? Molt bé. Sobre 32, no? Hem de comptar, Joan? Serien 27 vots a favor, cap vot en contra i 5 abstencions corresponent als grups de la CUP i de Ciutadans. Molt bé. Donaríem per aprovat el punt 4.2 i passaríem al punt 4.3, que és aprovació del model de conveni de serveis d'assistència informàtica i laboral amb els municipis de la comarca. En aquest cas, la Comissió Informativa proposa al ple aprovar els nous models de convenis amb els ajuntaments interessats de la comarca per renovar els encàrrecs de gestió dels serveis d'assessorament informàtic i també prestació de serveis de gestoria i assessorament laboral per un període de 4 anys, i es tracta bàsicament d'actualitzar el marc normatiu dels anteriors convenis, la descripció dels serveis que s'inclouen en aquest catàleg de prestació de serveis i també la distribució del finançament d'aquestes actuacions. Algun portaveu vol fer ús de la paraula?
Per tant, passaríem a votació el punt 4.3. Vots en contra? Abstencions? Vots a favor? Un total de 30 vots a favor, cap vot en contra i 2 abstencions corresponents als representants del grup de Ciutadans. Molt bé, Joan. Donaríem per aprovat el punt 4.3 i passaríem al punt 4.4, que fa referència a l'aprovació de l'adhesió al conveni SmartCat Sud per al desenvolupament comú de projectes de ciutats intel·ligents i administració electrònica. Joan. Sí, en aquest cas la proposta de la Comissió de Règim Interior que s'adreça al ple consisteix en l'adhesió del Consell Comarcal a aquest conveni que es va subscriure entre diferents administracions de la demarcació el dia 6 de maig de 2016, concretament 10 ajuntaments i més la Diputació de Tarragona, i que té per objecte el desenvolupament comú de ciutats intel·ligents i l'administració electrònica i projectes relacionats amb les noves tecnologies. I també es proposa al ple el nomenament del senyor Jordi Tosset Mena, que és el cap dels serveis informàtics del Consell Comarcal, per poder intervenir com a interlocutor tècnic davant del grup que es constitueixi de treball en el marc d'aquest conveni de col·laboració. Molt bé, passaríem a... En tot cas, algun conseller vol fer, algun portaveu vol fer ús de la paraula? Doncs passaríem a votació. Vots en contra? Abstencions? Vots a... No? Ja ho porta l'ADN. És broma, és broma. Passem als vots a favor. Unanimitat. Molt bé, doncs per tant donaríem per aprovat el punt 4.4 i passaríem al punt 4.5 que fa referència a l'aprovació del model de declaració de béns, activitats i possibles causes d'incompatibilitats dels membres electes del Consell Comarcal i de les seves societats. Sí. La proposta tant de la Comissió de Seguiment de les Empreses, de Transparència, com també de la Comissió de Règim Interior, és actualitzar el model de declaració de béns i activitats i possibles causes d'incompatibilitat per tal que els membres electes de la corporació abans del 15 de maig o fins al 15 de maig puguin complementar aquesta informació que es recull en el nou model que es presenta adjunt a l'expedient i que té per objecte la seva publicació íntegra al portal de la transparència i així com també revisar per part d'intervenció i secretaria si pot concórrer alguna causa d'incompatibilitat pel que fa al règim econòmic de compensacions que està actualment reconegut en aquesta administració. Moltes gràcies. Els portaveus volen fer ús de la paraula. Per tant, passaríem a votació. Vots en contra? Abstencions? Vots a favor? Molt bé. Vinga. Donem per aprovat el punt 4.5 i passaríem al 4.6, que és l'aprovació de l'autorització a la societat Secomsa per poder-se adherir a la central de contractació de l'administració de l'Estat per a l'adquisició de vehicles industrials. Joan, si vols fer un breu resum. Bé, el que es proposa és autoritzar a la societat Secomsa, que és un ens instrumental del Consell Comarcal de Baix Camp, a que es pugui adherir a aquest sistema de contractació centralitzat que tramita o que té implantat la Direcció General de Racionalització i Centralització de la Contractació del Ministeri d'Hisenda i Funció Pública. Es tracta, sobretot, l'interès de la societat Secomsa a poder participar en el que seria l'acord marc per a l'adquisició de vehicles industrials, que és l'expedient 17-2011, per fer efectiu sobretot el projecte d'inversions que té previst properament de desenvolupar en el municipi de Cambrils. Per tant, es posa de manifest la proposta ja parteix del Consell d'Administració de la societat Secomsa i es demana l'autorització al ple del Consell Comarcal com a ens instrumental sol·licita aquesta autorització per poder autoritzar, per fer efectiva l'adhesió de la societat en aquest sistema de contractació centralitzada del Ministeri. Molt bé, Joan. Algun portaveu vol fer ús de la paraula? Digues, Oriol. Bé, ja ho vam dir a la comissió, però perquè quedi en constància en acte, nosaltres ens abstindrem, no votarem en contra
perquè ara mateix és l'únic òrgan on podem anar a buscar aquest estalvi econòmic per poder recaure, sigui camions o sigui amb la infraestructura que sigui necessària. Ara, òbviament, no creiem en un lloc on ja sabem que és espanyol, on hem d'anar a demanar diners, i a més, en una empresa on nosaltres no tenim cap mena de delegació i no sabem ben bé què hi passa ni podem fiscalitzar absolutament res. Molt bé, moltes gràcies, Oriol. Algun portaveu més vol fer ús de la paraula? Per tant, passaríem a votació el punt 4.6. Vots en contra? Abstencions? Vots a favor? Vots a favor, cap vot en contra i 3 abstencions corresponent als representants del grup de la CUP. Molt bé, per tant donaríem per aprovat el punt 4.6 i passaríem al punt 4.7, que és aprovació de l'expedient de devolució d'ingressos indeguts. Joan, si vols fer un breu resum. Aquest expedient es va iniciar al transcurs o motiu de l'acord de l'anterior sessió plenària de 21 de febrer i té per objecte la següent proposta. Seria aprovar la compensació dels deutes que es reconeixen en virtut d'aquest acord en relació a la consellera comarcal que es va fer efectiu el canvi de règim econòmic, la senyora Mercè Dalmau, establint l'import de la dedicació parcial a reintegrar, que aquest concepte forma part, és la suma del principal més els interessos legals i també aplicant en compensació els ingressos que li correspondrien amb efecte retroactiu des de l'inici del mandat arran del reconeixement de l'assistència que li pertocaria al treure-li la dedicació parcial segons l'acord de 15 de juliol de 2015. Aquesta és la proposta que es presenta al plenari del Consell Comarcal per concloure l'expedient que s'ha tramitat i que es va tornar també tràmit d'audiència i s'ha conclouria amb aquest acord de ple. Molt bé. Algun portaveu vol fer ús de la paraula? Guillermo? Gràcies, president. Bé, nosaltres en aquest punt hi votarem en contra, perquè entenem que això s'hauria d'haver fet per separat. Primer retornar els diners i acabat sol·licitar la compensació per assistències. A més, si no recordo malament, al Cartipàs es va votar que la senyora Dalmau tenia que cobrar per dedicació parcial. No sé si és del tot correcte fer-ho de la manera que ho estem fent. M'agradaria en aquest sentit que la senyora interventora ens donés la seva opinió. Gràcies. Molt bé. Algun portaveu més vol fer ús de la paraula? Pere? Primerament, la senyora Dalmau, dirigint-me a la senyora Dalmau, nosaltres ja vam demanar, creiem que vam demanar la seva dimissió, aquí es van tancar files amb tot el govern comarcal, no només amb ella. Creiem que la poca decència i la poca ètica d'això, a l'expedient que vam passar al plenari del 21 de febrer, es parlava d'iniciar un expedient per demanar els ingressos indeguts. En cap cas es deia, el que passa és que amb la tramitació, un cop tramitada, hi ha 15 dies d'audiència i de formulació d'al·legacions, on la senyora Dalmau, el dia 30 de març, va demanar el que ha comentat el company de Ciutadans, per reduir, suposo, demanar amb caràcter retroactiu les seves aportacions per assistències, que creiem que és del tot il·lícit perquè a part que estava incomplint i estava amb incompatibilitats a través de delictes que en tot cas la justícia hi ha de derimirar responsabilitats, creiem que aquest pas d'assignació és una cosa que hauria de passar pel plenari i no com les al·legacions d'això. Per això hi votarem en contra. Gràcies. Molt bé, moltes gràcies. Passaríem a... Digue'm, Guillem. Sí, he demanat, sisplau, si podia donar la senyora interventora l'opinió sobre l'acord en concret, si és correcte, d'acord a llei. Gràcies. Molt bé, si vol fer ús de la paraula o sols hi contestarà mitjançant un informe, faràs un informe i rebrà un informe per escrit de la contesta. Passem a votació, per tant, a aquest punt. Vots en contra? Abstencions? Vots a favor? Sí, el resultat és 27 vots a favor, cap abstenció i 5 vots en contra que corresponen als representants del grup de la CUP i de Ciutadans.
Molt bé, passaríem al punt 5, que fa referència als assumptes de la Comissió Informativa de Desenvolupament del Territori, i el punt 5.1, que fa referència a l'aprovació del conveni de col·laboració amb l'Ajuntament de la Selva del Camp per al finançament i execució del projecte de l'àrea d'autocaravanes. Joan, si vols fer un breu resum. Bé, la proposta de la Comissió Informativa que s'adreça al ple consisteix a aprovar un conveni de col·laboració amb l'Ajuntament de la Selva, a la Selva del Camp. Concretament té per objecte regular el finançament i l'execució d'un projecte, que és el d'adequació d'un espai per àrea d'autocaravanes, i el conveni concretament regula l'aportació econòmica que realitzarà cadascuna d'aquestes dues administracions per completar el finançament per poder executar aquesta actuació. Concretament l'Ajuntament de la Selva hi posaria 17.052 euros, mentre que el Consell Comarcal hi aportaria 36.671 euros amb càrrec al Pla de Foment de Turisme que té subscrit amb la Generalitat de Catalunya. És l'última de les actuacions concretament d'aquell Pla de Foment de Turisme en l'àmbit d'autocaravanes i de zones d'aquest tipus, i per tant es proposa l'aprovació d'aquest conveni, que ja ha estat aprovat per acord de ple de l'Ajuntament de la Selva del Camp, i també facultar la presidència per poder subscriure aquest acord de col·laboració. Molt bé, moltes gràcies. Algun portaveu vol fer ús de la paraula? Oriol? Bé, nosaltres, tot i a la comissió haver presentat el vot a favor, després hem repassat bé tota la documentació que se'ns ha passat i el que veiem és que hi ha números, hi ha dades, però no veiem el projecte en si, no l'hem vist enlloc, i ho vam comentar, crec, si no recordo malament, a la comissió, tenir la possibilitat de veure aquest tipus de projecte que volem portar a terme per poder veure una mica cap on van els trets, i no ha pogut ser així. Llavors ens esperarem que surti el projecte, poder veure, que licitin, i simplement això, que és un pas d'aprovació de conveni, quan puguem veure el projecte, llavors a partir d'allí podrem tindre, jo crec que tots una opinió formada, no només amb diners, que aquí hi ha un moviment de terres, hi ha històries, però no sabem ben bé ni on és el punt, sabem que és de la carretera per la carretera, que sabem quina és la que passa, però no sabem quin és el lloc, per la qual cosa, quan tinguem tota aquesta informació, podrem mostrar la nostra vot a favor o en contra. Molt bé, moltes gràcies. Algun portaveu més vol fer ús de la paraula? Per tant, passaríem a votació al punt 6.1. Vots en contra? Perdó, 5.1. Vots en contra? Abstencions? Vots a favor? Hi hauria un total de 29 vots a favor i cap vot en contra i 3 abstencions que corresponen als representants del grup de la CUP. Molt bé. Passaríem al punt 6, que fa referència a la Comissió Informativa de Serveis a la Comunitat, i el punt 6.1, amb l'aprovació dels annexes 1 i 2, el conveni subscrit amb el Departament d'Ensenyament per la gestió dels serveis delegats sobre transport i menjador escolars pel curs 16-17. Sí, en virtut d'aquests annexes, el Departament d'Ensenyament el que proposa al Consell Comarcal ja és l'assignació de fons definitiva per als serveis delegats per al curs 2016-2017, que puja un total de 3.795.705 euros. I dintre d'aquesta partida, que ve definida a l'annex 1, també s'inclouen les despeses de gestió que corresponen al Consell Comarcal de Baix Camp per poder desenvolupar aquests serveis i que han estat calculats d'acord amb els criteris identificats a l'annex número 2 d'aquest conveni subscrit amb el Departament d'Ensenyament. Per tant, es tracta de definir les fonts de finançament consolidades ja per aquest curs escolar, pel que fa als serveis de transport, de menjador escolar i pel que fa a les beques de menjador. Molt bé. Algun portaveu vol fer ús de la paraula? Passem a votació. Vots en contra? Abstencions? Vots a favor. Hi ha 27 vots a favor, cap vot en contra i 5 abstencions que corresponen als grups de la CUP i de Ciutadans. Molt bé, donaríem per aprovat el 6.1. Passaríem al punt 6.2, que fa referència a l'aprovació de les bases a la convocatòria que han de regular la concessió d'ajust per assistència a menjadors escolars per al curs 17-18. Sí, la proposta que es presenta al plenari consisteix a aprovar les bases
que han de regular aquest repartiment d'ajuts individuals per assistència a menjadors escolars, d'educació infantil, primària, secundària i alumnes també amb necessitats educatives especials per al proper curs escolar 2017-2018, excepte l'àmbit del municipi de Reus, que com ja s'inclou en el proper punt de l'ordre del dia, es preveu desenvolupar un conveni de col·laboració a banda. I aquestes bases recullen els criteris que ha fixat la Direcció General d'Atenció a la Família i la Comunitat Educativa el passat 7 de març de 2017 i estableixen uns criteris de repartiment comuns per al conjunt del territori de Catalunya. I també es proposa al ple l'aprovació d'aquestes bases i la seva publicació tant al Butlletí Oficial de la Província de Tarragona com al Butlletí Tauler, per tal que es puguin tindre màxim coneixement i també fer la seva difusió als centres i entitats interessades per poder participar en aquesta convocatòria. Moltes gràcies, Joan. Volen fer ús de la paraula? Passem a votació. Vots en contra? Abstencions? I vots a favor? Com l'altre. Perfecte. I pel que fa referència al 6.3, és l'aprovació del conveni de col·laboració amb l'Ajuntament de Reus per gestionar les beques de menjador escolars per a aquest curs 17-18. Sí, com dèiem, en aquest cas, pel que fa a l'àmbit municipal o territori de l'Ajuntament de Reus, com s'ha fet en exercicis anteriors amb altres cursos escolars, en lloc de fer una convocatòria a l'Ajuntament de Reus que hi aporta fons propis i una altra al Consell Comarcal, pel que fa a les beques de menjador, en el seu dia es va creure oportú establir aquest acord de col·laboració entre les dues administracions i aquesta seria una proposta de renovació per al proper curs, mantenir aquesta col·laboració de manera que sigui l'Ajuntament de Reus qui fa una convocatòria única i aprova les bases també respectant els mateixos criteris de repartiment que estableix la Generalitat de Catalunya. Senyora Marta, té la paraula. Gràcies, president. No, simplement remarcar el que també ja vam dir a la comissió informativa, que encoratjaríem el Consell Comarcal a tornar a revisar l'oportunitat de que ciutats grans, no tant com Reus, però potser també com Cambrils o l'Hospitalet i Vandellòs, de tornar a plantejar el fet que igual que se centralitzen criteris i centralització a nivell d'Ajuntament de Reus, que es pogués fer com se'ns va anunciar també a la comissió informativa de l'altre dia, que en el seu moment Cambrils també ho havia de fer. Que consti en acte que fem aquesta proposta. Molt bé, moltes gràcies. Algun portaveu més vol fer ús de la paraula? Per tant, passaríem a votació. Vots en contra? Abstencions? I vots a favor? 32. Molt bé, 6.3 aprovat. Passaríem al punt 6.4 que fa referència a l'aprovació del conveni amb l'Agència Catalana de Consum per a la realització d'actuacions en matèria de consums per als propers anys 2017-2020. Aquesta proposta de conveni recull els serveis que delega l'Agència Catalana de Consum al Consell Comarcal de Baix Camp per prestar els diferents serveis de mediació, d'arbitratge, d'atenció a consumidors i usuaris, de reclamacions, etc. I això està dotat amb una assignació màxima per a cada exercici de 64.911 euros i efectivament és un conveni que es planteja un termini de 4 anys, del període 2017-2020. Es proposa també facultar la presidència per signar aquest document i comunicar-ho a l'Agència Catalana de Consum, amb l'estructura de personal que surt dins del propi conveni. Molt bé. Algun portaveu vol fer ús de la paraula? Per tant, passaríem a votació. Vots en contra? Abstencions? I vots a favor? Donaríem per aprovat el punt 6.4 i passaríem al punt 6.5, que és aprovació de les addendes de pròrroga per aquest 2017 dels convenis subscrits amb l'Agència de l'Habitatge de Catalunya relatius a l'Oficina Local d'Habitatge i al programa de mediació. Sí, el mateix que s'ha fet amb l'Agència Catalana de Consum, en aquest cas en l'àmbit de l'habitatge, es proposa la renovació de 2 convenis de col·laboració per a aquest exercici. En el cas primer, que seria el relatiu a la mediació en el lloguer social, amb una assignació màxima de 9.750 euros, i en el segon cas, que fa referència a tots els diferents serveis que es presten des de l'Oficina d'Habitatge Comarcal, cèdules d'habitatge, projectes tècnics, etc., doncs això té una dotació màxima pressupostada en 82.991 euros per a l'exercici 2017. Per tant, es proposa al ple l'aprovació d'aquestes 2 addendes, aquests 2 convenis de col·laboració amb l'Agència de l'Habitatge de Catalunya.
Molt bé. Per tant, volen fer ús de la paraula? Marta? Gràcies. Bé, simplement també amb la mateixa explicació argumentaré el nostre vot a favor tant pel 6.4 com pel 6.5, amb els mateixos arguments, simplement que posen en evidència que una millora de bases i de criteris fa que ara en aquests moments tinguem més recursos. Per tant, posar en clar que servirà una mica per l'argument que potser podríem fer servir a l'hora de votar a favor de la moció que avui nosaltres presentem sobre la unificació de criteris de bases de subvencions. Simplement això, gràcies. Molt bé. Algun portaveu més vol fer ús de la paraula? Per tant, passaríem a votació al 6.5. Vots en contra? Abstencions? Vots a favor? Molt bé, donaríem per acabat el punt 6. Passaríem al punt 7, que és assumptes sobrevinguts, que en principi no en tenim cap, i entraríem ja al punt de mocions, i pel que fa referència a la moció 8.1, la moció que presenta els grups del Partit Popular i Ciutadans per millorar la transparència en relació als càrrecs electes. Fa la presentació el grup... Tots dos? A ell. Vinga, doncs David. Moltes gràcies, bona tarda. La primera moció que presentem és una que es diu per a millorar la transparència en relació als càrrecs electes, bé vinculada directament amb el punt de l'ordre del dia que hem passat avui de la nova fitxa de registre de dades dels diferents consellers comarcals. Bàsicament del que es tracta és d'incrementar el nivell de publicitat d'aquestes obligatorietats legals que tenim tots els consellers i que les fem públiques a través de la pàgina web. És una moció que es va aprovar per unanimitat a l'Ajuntament de Cambrils. Entenem que és de molt fàcil execució tècnica, no comporta cap dificultat i procedeixo directament a llegir la part d'acords, que seria introduir a la pàgina web comarcal, a l'apartat referent a les retribucions dels càrrecs electes del Consell Comarcal, totes aquelles quantitats que es percebin per part de qualsevol altra administració, ajuntaments, diputació, etc., i o empreses públiques de les quals aquells en siguin membres en virtut de la seva representativitat política, amb el compromís de tots els consellers de facilitar aquesta informació. 2. Que al costat de les quantitats percebudes s'especifiqui tanmateix el règim de percepció, jornada total o parcial o assistències, entenent que en aquest cas les quantitats han de ser per força fluctuants o estimades. I 3. Que aquest acord es faci efectiu en el termini d'un mes des de l'eventual aprovació de la següent moció amb el ferm compromís de presidència d'organitzar la recollida de les dades dels diferents regidors i encarregar al departament corresponent la publicació de les mateixes. Respecte al punt 3, només aclarir que, evidentment, aquesta disposició temporal ve molt determinada pels serveis tècnics informàtics de la casa i, per tant, s'entendria que no fos en el termini estipulat dintre d'aquest apartat número 3. Gràcies. Molt bé. Algun portaveu vol fer ús de la paraula sobre la moció d'ells? Sí, nosaltres hi votarem en contra, però sí que... perquè tot el que sigui millorar amb la transparència... A favor, doncs. Ai, perdó. M'has deixat quadres, Perdó. No estic massa fi avui. Que votarem a favor. El que, és això, llàstima que tant el punt del règim interior com això surti després de destapar certes males praxis. I aprofito per dir-li al portaveu del PP que em sembla fantàstica aquesta aportació, tant Ciutadans i PP conjuntament, però que això podien agafar exemple com a partit, i amb tota la premsa i amb tot el que es disputes de Múrcia i de tot el que hi ha, i que això proposin al govern del Congrés dels Diputats i a totes les administracions, que amb aquesta feina crec que tots els partits polítics estaran d'acord. Molt bé, si breument volen respondre o... No? Val. Sí. Directe. No, miri, l'explicaré. Resulta que també, dintre dels meus càrrecs institucionals, soc el vicesecretari d'Acció Política del partit. Aquesta moció la presentarem a tots els municipis que depenen de nosaltres, en principi de la província de Tarragona, i si la podem enviar a nivell nacional, també ho farem. El que sí li recomanaré també és que la mateixa vara de medir la podríem tenir, per exemple, a l'hora de comptabilitzar els recomptes de les assemblees. Gràcies. Molt bé, vinga, doncs passem a
A votació la moció. Vots en contra? Abstencions? Vots a favor? Molt bé. Passaríem a la segona moció que presenta el grup de Ciutadans per impulsar definitivament l'ampliació de la depuradora de Cambrils. Gràcies, president. Bona tarda a tothom. Aclareixo, no és només el grup de Ciutadans, sinó també és el grup del Partit Popular. Les passo a explicar. Són els dos grups? Sí, són els dos grups. Bueno, doncs perdoneu. Sí, no? Sí. Sí, no passa res. Vale. No arribarà la sang al riu. Vinga, presenta... Presento, jo tinc aquí el registre, Sí, aquesta registrada. que no hi ha problema, que no hi ha problema. Simplemente esta moción, como ya saben todos los consejos comarcals, viene a raíz de la problemática que hay en Cambrils con la depuradora. No es un tema nuevo, ya llevamos años con estos problemas y a pesar de que se han aplicado medidas de forma puntual que han reducido esta problemática, ya hay un informe técnico por parte del Ayuntamiento de Cambrils que dice que la única solución para eliminar los problemas con la depuradora es ampliarla. Diferentes entidades de Cambrils se reunieron con el ACA, entre ellas la FECAM, la Unión de Botiguers, y el ACA les transmitió que la ampliación se llevaría a cabo en el 2019. Nosotros nos hemos reunido con diferentes entidades, entre ellas las que he nombrado anteriormente, además de los partidos que están en la oposición, como es la Asamblea de Cambrils y el No Movimiento Ciutadà, y creíamos que era necesario presentar una moción para agilizar los trámites para la ampliación. Paso a leer los acuerdos muy rápidamente. 1. Que es consideri l'execució de l'ampliació de l'EDAR per part del Consell Comarcal de Baix Camp com a objectiu immediat i prioritari atenent als greus danys que causen els episodis d'emissió dolors a la imatge d'un municipi turístic com és Cambrils i a la qualitat de vida de tots els seus habitants. 2. Que s'insti directament a l'administració competent a avançar tots els tràmits necessaris per dur a terme l'execució d'aquesta ampliació, exigint que es dugui a terme com més aviat millor i abans de l'estiu de 2019 preferentment, i actuar amb la màxima diligència i celeritat per part del Consell Comarcal de Baix Camp en la seva condició de soci de Comaigua. 3. Que els responsables de Comaigua informin periòdicament al plenari del Consell Comarcal via la comissió corresponent de en quin estat es troben els tràmits amb l'ACA o els estats d'execució de l'eventualitat obra d'ampliació, per tal de tenir la informació actualitzada. I 4. I últim, comunicar l'adopció dels acords anteriors a l'Agència Catalana de l'Aigua, a Comaigua, a l'Ajuntament de Cambrils i a la FECAM de Cambrils com a associació representant de les entitats cambrilenques. Gràcies. Moltes gràcies. Algun portaveu vol fer ús de la paraula? Pere? Sí, com ja es va ficar de manifest a la Junta de Portaveus i com moltes vegades ens ha passat a nosaltres com a grup comarcal de la CUP, vull transmetre perquè quedi constància, és aquí al Consell Comarcal treballem per la comarca i tot i que està bé que es portin temes d'àmbit local, entenem que Comaigua és una empresa comarcal i el passat plenari, el mes de febrer, el president i vicepresident també vam acordar un acord per la depuradora de les Borges i de l'Aleixar, que també està pendent de lo de l'ACA, i tal com es va dir la pròpia Junta de Portaveus, crec que no hi haurà cap problema per ampliar-ho i no només ficar les de Cambrils. Vull dir, si és institucional i un recolzament per demanar les inversions i per demanar tot això, no només en Cambrils, sinó que jo ficaria totes les inversions que s'haurien de fer a la comarca. Si això es pogués incloure o iniciar el debat a nivell de seu plenària per poder parlar. Molt bé, David, vols fer ús de la paraula?
Sí, gràcies. Bé, si s'han llegit l'apartat expositiu d'aquesta moció, el que es fa és un recull dels diferents incompliments que hi ha hagut respecte a l'ampliació d'aquesta depuradora que venen des de l'any 2005. Clar, el problema que tenim aquí és que sí és cert que existeixen d'altres instal·lacions que estan en tràmit d'ampliació i fins i tot d'execució, i per la nostra part tampoc hi hauria cap problema en incloure-les. El que passa és que en el cas concret de la depuradora de Cambrils genera unes afectacions que són fins i tot supramunicipals, perquè l'afectació de males olors també es podria filtrar al terme municipal de Reus. Per tant, entenem que és supracomarcal. Per cert, és com una miqueta en referència a l'inici de la seva exposició, també li recordaré que portar en aquest Consell Comarcal alguna cosa referent a la cooperativa de Cambrils també és local. I per tant, tampoc acabo d'entendre massa bé la referència, però és igual. Per la nostra part, si es vol incloure a part una relació de totes les inversions pendents, cap problema, sempre i quan figuri, com diu aquí, com a objectiu immediat i prioritari la de Cambrils, perquè en el cas que ens ocupa entenem que porta prou anys en dic sec i que s'hauria de solucionar aquest tema. Gràcies. Molt bé. Noemí, veig que també vols fer ús de la paraula. No, que no estigui desenxufat. Sí, no arriba, és igual, ja. Això va així, sí. Nosaltres votarem a favor d'aquesta moció, però també volíem fer públic que aquest aspecte ja és un aspecte que s'està treballant des del Consell Comarcal, que s'hi està a sobre, i en relació als punts en concret que planteja la moció, voldríem fer alguna puntualització. Pel que fa al punt 1 dels acords, doncs tant com Aigua com el Consell Comarcal com l'Ajuntament de Cambrils ja tenen aquesta prioritat, la de l'ampliació de l'EDER de Cambrils, i s'hi està treballant en aquesta línia, tot i que també hi ha altres depuradores, com s'ha dit pel grup comarcal de la CUP, que també necessiten el seu impuls, com la de les Borges, Vinyols, l'Argentera, etc., que per tant també podríem ampliar, donar aquest impuls, tot i les explicacions que ha donat el conseller. Pel que fa al punt 2, tenint en compte la magnitud d'aquesta obra, l'ACA va considerar la necessitat de realitzar un projecte constructiu i és per aquest motiu que s'ha passat tant pel ple de l'ACA com pel ple del Consell Comarcal un conveni entre ambdues administracions per dur a terme la redacció d'aquest projecte. Tant per part del Consell Comarcal com per part de Comaigua s'ha proporcionat tota la informació i disponibilitat a l'ACA per iniciar els tràmits per licitar-ho. I ara simplement estan a disposició dels següents tràmits amb l'objectiu de poder veure executades aquestes obres, aquestes adequacions, durant l'època de menors necessitats que hi hagi en la depuradora. I d'altra banda, pel que fa al punt 3, el personal tècnic del Consell està treballant conjuntament amb Comaigua en totes les actuacions que es fan referència en aquesta moció. Per tant, el Consell Comarcal del Baix Camp té una informació actualitzada a cada moment i d'altra banda, a començaments del 2017 es van iniciar un seguit de reunions periòdiques mensuals també amb els tècnics de l'Ajuntament de Cambrils i per tant l'Ajuntament també es troba informat al dia, podríem dir. I per últim, en relació amb el punt 4, tot just demà al matí hi ha una reunió entre representants del Consell Comarcal, Comaigua i la Federació d'Empresaris de Cambrils, on també se'ls informarà en quins punts es troba i el tràmit. Gràcies. Molt bé. Molt breument. Accepto evidentment les afirmacions. El que passa és que sí li he de recordar una cosa que crec que el punt 1 i que és realment el que obliga. És que aquí el que sí hem vist han estat discrepàncies en la necessitat o no de l'ampliació, que és el que ens ha portat a portar en aquest plenari aquesta moció. El problema és que des de Comaigua, des dels serveis tècnics de Comaigua, perdona, és que hi ha hagut discrepàncies en la necessitat o no de l'ampliació, perquè uns serveis tècnics, concretament els de Comaigua, deien que no era necessària i que amb unes intervencions tècniques puntuals quedarien resolts els problemes, i des de l'Ajuntament de Cambrils existeixen informes tècnics passats per comissió informativa que expliquen que no, que l'única solució és aquesta ampliació. De fet, amb la visita de les entitats a l'ACA, la pròpia ACA expressa que l'única solució real és aquesta ampliació. Per tant, a l'existir aquesta discrepància i ser el Consell Comarcal soci de Comaigua, és a dir, impulsor d'aquesta obra, tot i que és cert que l'ha de pagar l'Agència Catalana de l'Aigua, enteníem que era prou important
que quedés manifest l'interès del propi Consell Comarcal en tirar endavant aquesta ampliació, sobretot prenent en consideració aquesta discrepància en principi de caire tècnic. Gràcies. Molt bé, en tot cas passem a votació la moció o hem de continuar debatent? Digues. Jo aclarir si s'inclou o no s'inclou més genèric. Jo no estic dient de modificar aquesta, em sembla perfecte i a més l'impulsor ve de part de Ciutadans del PP i per tant crec que és la necessitat de mantenir l'esperit, però crec d'afegir totes les que fan referència a la comarca, perquè això que dèiem, les olors poden arribar a Reus, però les aigües fecals de les Borges també arriben a Riudoms i per tant la interrelació de la comarca és amb totes i lligat amb el d'això que surt com un acord que els responsables de Comaigua informin periòdicament, tal com ha dit la portaveu d'Esquerra, s'estan fent reunions periòdiques mensuals, ni a la Comissió d'Estudi de les Empreses Públiques ni en seu plenària, com a grup comarcal de la CUP no se'ns convida i per tant demanem ja públicament i que quedi en acte que si us plau que si podem participar-hi. Sí, però s'està referint a l'Ajuntament de Cambrils, a les reunions tècniques mensuals que tenen l'Ajuntament de Cambrils i amb l'empresa Comaigua referent a la depuradora de Cambrils. Correcte, però com una empresa comarcal participada pel Consell Comarcal, que no hi som representats ni al Consell d'Administració ni als seus òrgans de govern, com que no hi arribem, com a representants de la comarca, com a mínim, és el que dèiem en tots els pregs i totes les preguntes, d'estar-ne assabentats com a consellers que ostentem el càrrec. Simplement que es passés informe o d'aquestes reunions o d'això, no assistir-hi, però com a mínim el calendari de les reunions que s'hi tracta i les actes. Gràcies. Digues. Gràcies. Només per acabar, penso que tothom està d'acord amb tant els impulsors, que és PP i Ciutadans, com a la CUP i Esquerra, que han intervingut. El que sí que agrairia la pròxima vegada, senyor president, que aquesta moció està presentada el 14 de març, que si hi ha alguna esmena que es faci arribar als grups i que nosaltres no tenim cap problema en canviar, perquè ara entenc que es canviarà el text, però no m'ha quedat clar quin és el text. Simplement això, gràcies. El text, en tot cas, pel que entenc, fa referència implícitament a l'escrit d'aquest, afegint-hi els diferents municipis que tenen manca de depuradora o que tenen una depuradora en construcció. Així de senzill, així de fàcil. No, vaja, és que és així de clar. D'acord? D'acord. Per tant, podem donar aprovada la moció amb la confiança que el senyor secretari sabrà transmetre per escrit el fet d'afegir aquesta simple frase. Molt bé. Passaríem a la següent moció. Perdó? No, perdó, vinga, passem la votació, doncs, perdoneu-me. Vots en contra, vots a favor, en aquest cas abstencions no n'hi ha. Molt bé, i ara passaríem a la moció tercera que presenta el grup de la CUP per unificar i millorar criteris en les bases de subvencions, beques i ajuts d'aquest Consell Comarcal. Senyora Marta, farà la presentació. Gràcies, president. Aquesta és una moció que des de la CUP la volem presentar per manifestar una mica la voluntat de reclamar una mica les competències que tenen la realitat els consells comarcals i les que haurien de tenir. És a dir, el que volem fer és plasmar una mica l'objectiu principal que hauria de tenir el Consell Comarcal, que és afavorir les necessitats del territori i a més, mancomunar els serveis de la comarca. Entenem que moltes vegades els serveis, les ajudes a nivell de recursos econòmics ens venen donat per altres administracions, en aquest cas Diputació, moltes vegades, la majoria de vegades, en què són beques i ajuts de la Generalitat de Catalunya. El que passa que el que nosaltres volem posar de manifest és que malgrat que ens vinguin d'altres ens administratius, el que sí és que hauríem de reclamar la nostra competència com a Consell Comarcal. És a dir, malgrat ens vinguin donats per altres administracions, hauríem de posar de manifest
la voluntat de donar resposta a aquestes necessitats i, per tant, reclamar a la Generalitat de Catalunya aquestes competències que nosaltres podríem tenir. Amb tot això volem fer esment dels 3 acords que proposem, que és amb aquesta voluntat de proposta i de modificació i de canvi, iniciar els treballs amb la participació de tots els grups comarcals i dels tècnics corresponents per tal de desenvolupar i definir un pla estratègic per a l'adaptació i revisió de les bases de subvencions, ajuts i beques en un termini de 5 mesos, unificar i flexibilitzar els criteris de totes les bases i convocatòries en referència a les condicions d'accessibilitat, tramitació i terminis de presentació i sol·licitud i, per acabar, publicar i fer la màxima difusió del nou pla de subvencions, beques i ajuts i les noves condicions a través dels mitjans informatius i de comunicació del propi Consell, com web, xarxes, personal i material editat. Gràcies. Moltes gràcies. El portaveu Guillermo, vols fer ús de la paraula? Gràcies, president. Bé, nosaltres havíem presentat una esmena, però després de sentir l'exposició de la senyora Llorenç entenem que el que hauríem de fer és retirar la moció i tornar-la a redactar, perquè no és el que hi posa la moció. Llavors, nosaltres el que entenem és que de la manera que es planteja la moció, clar, nosaltres tenim certes competències i hi ha competències que no tenim. No podem modificar les bases de la Generalitat ni de la Diputació. En aquest sentit, per això hem presentat aquesta esmena especificant totes aquelles de les bases de les subvencions que fossin competència del Consell Comarcal. No sé si acceptaran la nostra esmena. Sí, digue'm. Em sap greu, però no acceptarem ni l'esmena ni, a més, ni la proposta de retirar la moció perquè hi ha un paràgraf, el tercer paràgraf, que ja ho esmenta en l'exposició de motius, que entenem que la conjuntura comarcal actual no ens permet treballar en aquest sentit, etc., perquè la majoria de vegades prové de la pròpia Generalitat de Catalunya i aquesta dona poc marge. Això és una moció que presentem amb la voluntat de treball o simplement gestionar o optimitzar aquests processos moltes vegades burocràtics, com es va posar de manifest també l'altre dia en una comissió informativa de serveis a la comunitat, que el Consell Comarcal ha de validar una proposta que ja ve donada per la Generalitat de Catalunya. Per tant, crec que moltes vegades hem de posar damunt de la taula aquesta voluntat d'assumir una competència, de dir nosaltres si volem modificar bases i hem de posar més recursos, doncs bé, ho hem de reclamar, però sobretot per donar necessitats al que realment és el Consell Comarcal, que és adaptar-se a les necessitats de territori i sobretot a les necessitats de les persones. Molt bé. David? Una mica en el mateix sentit del portaveu anterior, nosaltres entenem que no es pot demanar una modificació de competències pel Consell Comarcal atenent que les competències no són pròpies, sinó que en aquest cas serien delegades i fins i tot instrumentals. En aquest sentit, vostès que tenen grup parlamentari al Parlament de Catalunya, el més normal seria presentar a la pròpia Generalitat aquesta proposta de resolució per modificar les competències pel canal adient. En tot cas, sí que volia fer esment al punt 1, on diu iniciar els treballs. Entenc que de la moció que parlàvem era de millorar criteris de subvencions, recordant, primer, que no es tracten de subvencions de caràcter polític, és a dir, que normalment els criteris són tècnics i, per tant, difícilment els polítics podríem entrar en aquest joc, que l'única cosa que fem amb això, a més, seria treballar sobre aspectes molt concrets de les subvencions i que jo els recomanaria que, si volen parlar de subvencions concretes, fessin esmena amb aquestes i les treballessin individualment de cara a assolir el resultat que vostès desitgen, que és la modificació en concret d'alguna subvenció. Gràcies. Molt bé. La senyora Dalmau vol fer ús de la paraula en representació del govern o de part del govern. Què? Has dit? No. Val. A veure, en tot cas, el que tenim és el que està escrit, que és la moció que heu presentat vosaltres, i la moció està escrita i diu el que hi diu. Per tant, el que diu la moció és que es volen modificar, en tot cas, i revisar les bases de subvencions. Les subvencions que dona el Consell Comarcal, com ja han dit alguns dels anteriors consellers que han fet ús de la paraula, moltes venen de la Generalitat, per tant, les bases ja venen donades
per la Generalitat o bé per la Diputació. Les úniques subvencions o ajudes que es donen des del Consell Comarcal que són competència pròpia del Consell Comarcal són les d'urgència social, que evidentment també les bases i els criteris d'atorgació són uns criteris tècnics. En tot cas, les bases de subvencions són criteris tècnics en els quals, com deia abans l'anterior conseller que ha parlat, els polítics no tenim per què intervindre, perquè si no ja no serien bases tècniques. I en tot cas, l'única que és la de camins, i que aquesta sí que és de competència directa del Consell Comarcal. En un anterior plenari vostès mateixos ja van presentar una moció en aquest sentit i ja es va votar en contra, per tant es considera que com els partits de govern aquesta moció no prosperarà i votarem en contra. Molt bé, en tot cas ja queda clar el posicionament dels diferents grups. En tot cas sí, i passaríem a votació la moció. Abstencions, vots en contra. Vots a favor. Molt bé. 28 vots a favor, 3 vots a favor dels representants de les CUP, 28 vots en contra i cap abstenció. Per tant, no s'aprova. Molt bé, passaríem a l'última moció que també presenta el grup de la CUP en relació a la descentralització dels tràmits administratius i burocràtics d'aquest Consell Comarcal del Baix Camp cap als ajuntaments i la ciutadania de la comarca. Molt breument, això és com més per acostar l'administració del Consell Comarcal a la ciutadania i a molts municipis o per evitar el forçós desplaçament a la capital per fer molts dels tràmits. D'exemples n'hi ha molts, des de presentar instàncies o queixes o inscriure's en una borsa o simplement fer ús d'algun dels serveis del Consell Comarcal que estan en aquesta seu. El que demanem amb els acords és iniciar els treballs per la participació dels grups comarcals i els tècnics per desenvolupar i definir un pla estratègic de descentralització comarcal cap als municipis en l'àmbit de tramitació i accés a la informació per tal que aquest pugui ser inclòs en el marc del PAC en un termini de 6 mesos. El punt 2, fer partícips els diferents municipis de la comarca d'aquest treball de descentralització per tal que puguin expressar necessitats i proposar vies de treball i comunicació eficients i adequats. I el punt 3, prioritzar els municipis més allunyats i amb més difícil accés en el procés de descentralització. Molt bé. Algun portaveu vol fer ús de la paraula? El primer tu. Gracias, presidente. Bueno, en el debate que hubo el otro día en la Junta de Portavoces ya se comentó si la necesidad o no de presentar esta moción. Incluso salió un ejemplo que era el que los ciudadanos de cualquier municipio de la comarca pudieran presentar una instancia en cualquier municipio y llegar aquí al Consell Comarcal. Inicialmente se comentó que se podía hacer, luego finalmente se entendió que no. Aprovechamos esto para pedirlo, que esos trámites se puedan llevar a cabo, pero esta moción habla en términos generales, no especifica nada concreto. Y entonces la interpretación que hacemos nosotros es que en algunos casos puede ser positivo, pero que en otros casos incrementaría el coste de lo que es la administración, con lo que ya estaríamos otra vez con las duplicidades de las administraciones. Por eso nosotros nos vamos a abstener en este punto. Molt bé. Diana, vols fer ús de la paraula? Sí, gràcies, president. Lligant una mica amb el que es planteja, també amb l'esment que feia el Guillermo del que ja es va dir l'altre dia a la Junta de Portaveus, i lligant-ho amb el que poseu en la vostra mateixa moció, el Consell Comarcal ha de proporcionar i facilitar solucions i serveis de forma equitativa, justa i operativa. En aquest sentit, els tràmits telemàtics que es poden fer o els punts d'atenció territorial, que són extensos i que a més estan en adequació contínua en funció de la realitat concreta de cada municipi o en funció també del servei prestat, s'és conscient des del Consell que aquest és el camí, que és evidentment la capil·laritat a arribar fins als municipis que així ho requereixin, sense caure en desajustos de servei i duplicitats que tampoc no ens portarien enlloc, i en som conscients i agraïm, diguéssim, en aquest sentit l'aportació que feu.
Tot i així, hi votarem en contra perquè la nostra consideració és que, com que això ho intentem fer, i estem al damunt, estem a sobre perquè sigui d'aquesta manera i sigui eficient i efectiu. Molt bé, moltes gràcies. Pere? Per aclariments, ja es va tractar el tema. Quan diem iniciar els treballs per parlar i tractar aquests temes, és això, no diem que s'hagi de fer, sinó és iniciar els treballs perquè passi per alguna comissió en resposta al portaveu de Ciutadans i en resposta a la portaveu del PSOE em sembla perfecte que estiguin del PSC, que estiguin d'acord amb això i que votin en contra. En tot cas, entenem que el sentit del vot de l'abstenció sí que seria més... Molt bé, passaríem a votació la moció. Vots en contra? Abstencions? Dues, Joan, dues abstencions. Vots a favor? 6 vots en contra, dues abstencions dels representants de Ciutadans i 3 vots a favor dels representants de la CUP. Molt bé, donaríem per tancat aquest punt de mocions i passaríem al punt 9, que és torn obert de paraules. Algun conseller vol fer ús de la paraula? Guillermo? Algun conseller més vol? L'Anna, també? Gràcies, president. Jo només voldria dir que tenim un ple cada 2 mesos i que sempre fem les coses a última hora. Vull dir que quan s'hagi de fer algun tipus de debat, tant de propostes o esmenes o qualsevol cosa, que ho fem amb més temps, que no ho fem aquí mateix al ple, perquè acabat moltes vegades et queda el dubte, com per exemple avui, de com quedarà la moció o de quina votació has de fer. Llavors, jo demanaria, si us plau, que les coses es poguessin fer una mica més de temps. Gràcies. Moltes gràcies. Anna, tens la paraula. Aquest va perfecte. Sí? Ara aquí millor. Bé, bona tarda, consellers i conselleres. Voldria dir unes paraules a les conselleres i consellers de tots els grups polítics. Potser els de la CUP no caldria, els seus objectius són molt diferents dels altres. La seva voluntat és la d'ensorrar el Consell Comarcal com a institució, els partits polítics i, de pas, a totes les persones que s'hi posen pel davant. A la resta de consellers i conselleres voldria explicar-nos en 5 línies el que ha passat respecte a la incompatibilitat. Per descomptat, no era coneixedora d'aquesta incompatibilitat. Segurament estic massa immersa en el dia a dia de la feina de l'alcaldessa i de consellera, que en això no vaig dedicar el temps adequat. Entenc que no és una excusa. He demanat a l'Ajuntament que valori l'import a retornar molt abans que m'ho reclamés la CUP per la premsa i altres. Vaig rectificar la dedicació d'alcaldessa a l'Ajuntament el 21 de febrer, coincidint amb el ple del Consell Comarcal. Evidentment, la meva intenció no era evadir cap pregunta de ningú. Com haig de saber jo quina pregunta té prevista la CUP en cada ple? Vam convocar un ple extraordinari. La data la consensuem amb l'oposició. El ple tenia temes com expropiacions i modificacions de pressupostos, cosa que no s'improvisa en 2 dies. I, en resum, crec que del que es tracta és reparar l'error el més aviat possible. Tenir majoria a l'Ajuntament és igual el dia que convoquis el ple. El 21, el 22, el 23 s'aprova i ja està. Avui mateix, amb el canvi de ple, hagués coincidit ahir dimarts un ple ordinari de l'Ajuntament de Riudecols amb el ple ordinari del Consell Comarcal. Al fer el canvi ha coincidit que no coincideixen els plens. Però hi ha coses que passen i no es poden preveure, o accidents en l'agenda. Pel que fa a la difamació que es va fer, que la meva declaració d'interessos no era correcta, com que jo no sóc especialista en el tema i de tots vostès pocs hi deu haver, no sé si de la CUP són advocats especialitzats en aquesta matèria, jo vaig informar-me a la Governació de la Generalitat. El seu tècnic va dir-me que segons la normativa vigent de l'article 75.7, Llei de Bases del Règim Local,
text refós de la Llei Municipal i de Règim Local de Catalunya a l'article 163 i el Reglament d'Organització, Funcionament i Règim Jurídic de les Corporacions Locals a l'article 30, 31 i 32, en paraules textuals d'aquest tècnic, fins i tot un full en blanc amb dades econòmiques i càrrecs que s'ocupa signat i amb data és vàlid. Per tant, el meu document reflecteix el dia de la presa de possessió, el meu retrat econòmic i del càrrec que ocupava. La resta només són ganes d'ensorrar les persones i les institucions. La diferència econòmica que percebo ara amb la modificació ja establerta és de 134,97 euros menys cada mes per 14 pagues. Algú pot pensar que per aquest import de diferència mensual jo o qualsevol persona arriscaria la seva reputació i dignitat? No vaig estar prou atenta a aquestes incompatibilitats i ningú ho pagarà tan car com jo, moralment i econòmicament, però ni intencionalitat, ni ànsies de diners, ni res d'això trobaran mai en mi. He estat volcada al meu Ajuntament des de 1995 fins al 2007 i en una segona etapa des del 2011 fins ara. He estat 10 anys d'aquests treballant tant a govern com a oposició sense percebre ni un sol euro, ni plens ni juntes. I ara ho percebo, i si ara ho percebo és perquè hi ha possibilitat per fer-ho a través de la subvenció de la Generalitat per a càrrecs electes. Si no, el meu municipi no s'ho podria permetre. I jo vaig poder demanar excedència a la meva feina per poder treballar dia a dia a l'Ajuntament, perquè havia vist com funciona un Ajuntament com el nostre, quan l'alcalde hi és present dia a dia en la gestió o quan l'alcalde passa una estona al plegar de la feina. La informació dels plens, de les dedicacions, de les percepcions, tot és públic. Les declaracions de renda, les actes que s'envien a la Generalitat i a l'Estat. Jo vaig pensar que amb aquesta transparència això no em podia passar. Agraeixo a tothom que m'ha animat aquestes setmanes i dir-vos que per damunt de tot trobaran en mi algú que defensa la política del món municipal i comarcal, la política del sentit comú, de no mirar colors polítics, sinó posar-nos al servei de les persones per al bé comú. No són paraules buides per quedar bé, és ben bé el que penso i el que faig. Gràcies. Molt bé, Anna. Algun conseller més vol fer ús de la paraula? Sí, doncs vinga, Pere. Bueno, primerament, era referent al tema de la que ja ha sortit de l'afectada, la senyora Aragonès. Paraules que no entrarem a valorar, però bueno, cadascú queda retractat i també amb les actes i amb les paraules que queden en acte. Volíem preguntar explícitament sobre això. Entenem que ja s'ha donat l'explicació i per tant farem les dues preguntes que teníem, a veure si des de presidència es poden contestar. És a través de la convocatòria d'un projecte FEDER que es diu Operació Baronia d'Escornalbou. La senyora Balló, que és la representant del Consorci líder, si ens podia dir alguna cosa des de presidència sobre aquest assumpte i sobre el tema de, perquè sí que crec que és una cosa directa, el tema d'ensorrar el Consell Comarcal o d'ensorrar diferents persones, ni molt menys, perquè aquí moltes vegades se'ns ha acusat a nosaltres de les maneres i de les formes de parlar o de fer-ho. Entenem que tothom ho fa el millor que pot, el que passa és que també cal assumir responsabilitats quan hi ha errors. Gràcies. Molt bé, senyor Pere. Jo la primera pregunta no sé, jo no en tinc ni idea del FEDER de Vilanova. En tot cas, a nivell de Consell Comarcal o com a Ajuntament de les Boires del Camp no hi intervenim absolutament en res. Vull dir que no sé exactament, ara mateix no sé exactament de què em parla, la veritat. Pel que sabem és Consell Comarcal del Baix Camp, Consell Comarcal del Priorat i Diputació de Tarragona. Els FEDERs, sí. En tot cas ja demanarem la informació, ara mateix, sí, no ho sé. Jo suposo que és un FEDER Diputació, però en tot cas ja preguntarem. Va. Molt bé.
digues, Pere, què més? En tot cas, president, és que no l'hem pogut entrar per registre com el prec i pregunta, i ho dèiem al torn de paraules pel proper, que simplement es tinguin, no en el cas d'això. Entenem que el ROC diu que s'ha de ficar, però ens ha vingut despesa posterior i, per tant, la fiquem aquí. Entenem que es pot recopilar la informació de l'àrea o de la consellera que sigui sense cap més preludi. Gràcies. Però en tot cas que és una pregunta que faci el diputat vostre o la Diputació, que és més... Molt bé, donaríem per acabada la sessió. Molt bona tarda a tothom i fins a la propera.